Greu accident aquest migdia al centre d'Olot quan un vehicle ha volcat. Els fets han passat al voltant de la una del migdia quan el conductor del vehicle n'ha perdut el control i ha xocat contra una farola. A resultes del fort impacte, el cotxe ha sortit expulsat topant contra dos vianants i quedant volcat enmig d'un dels carrils de circulació del passeig de Barcelona d'Olot, el que va en direcció al centre. Un dels dos vianants, ferit de més gravetat, ha estat traslladat al Servei d'Emergències Mèdiques a l'Hospital Josep Trueta de Girona. L'altre, de menys gravetat, ha ingressat a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Els tres ocupants del vehicle han sortit il·lesos de l'accident. Els fets s'han passat en hora punta, provocant retencions a trànsit a la zona i una gran expectació per l'espectacularitat de l'accident.